Doncs tots aquí, jo crec que ens coneixem quasi tots, ara veig l'Olga, jo crec que ens coneixem gairebé tots, però per als qui no ens conegueu o no em conegueu a mi directament o no conegueu la casa, em presentaré, jo soc la Laura Masferrer i soc la directora de Graners Fundació i llavors m'acompanya avui aquí la Glòria Tràfec, que a mi em fa molta il·lusió que la Glòria estigui aquí avui al meu costat, perquè la Glòria porta dos barrets. Vosaltres no n'hi veieu cap, però ella avui porta dos barrets. Porta el barret de psicòloga clínica i cap de la unitat de trastorns de conducta alimentària de l'IAS, de l'Institut d'Assistència Sanitària, que recordeu que és l'empresa pública del CatSalut, que és qui gestiona tota la salut mental i les addiccions a la província de Girona. I a més és la nostra vicepresidenta, és la vicepresidenta de Graners Fundació, sí que avui tens aquí sobre el teu cap, Llavors, de seguida li passo la paraula a la Glòria pel que ens ha d'explicar, però això, primer us volia saludar, veig professionals, veïns, també veig el president de l'IAS que també ens acompanya, gràcies Martí per ser avui aquí. Abans que entrem en matèria, només dius dues coses o tres molt petites. Graners Fundació, per qui no ho conegueu, és una entitat que treballa en l'àmbit de la discapacitat i en l'àmbit dels joves, així per dir-ho com molt ràpid. I una de les nostres línies de treball és la de la sensibilització de la societat, la sensibilització de la ciutadania respecte a alguns temes d'aquests àmbits. I avui, aquesta exposició que avui inaugurem, està en aquest sentit, entra dintre d'aquesta línia de treball de la sensibilització. Però a part intentem fer altres coses, com acompanyar entitats, acollir-les aquí a la Fundació perquè puguin fer els seus actes i les seves reunions i els seus projectes, però també fem formació a professionals de diferents àmbits, impulsem projectes, estudis de recerca a nivell local, d'aquí de la comarca del Pla de l'Estany i també a nivell de Catalunya. I ara, aquest últim any, estem fent una cosa que ens fa molta il·lusió, que hem impulsat el projecte MES, que és un projecte de mentoria social per a infants i per a joves amb discapacitat, perquè d'alguna manera puguin incrementar la seva autonomia i la seva presa de decisions en tots els àmbits de la seva vida. Però bé, tornem a la cita d'avui, us he fet així una falca, però penso que és important també que ho sapigueu. Avui ens trobem aquí per inaugurar aquesta exposició d'art teràpia, l'art sentit, que és aquesta exposició de l'Institut d'Assistència Sanitària. Tal com dèiem, en la difusió que heu pogut veure, l'exposició és un viatge emocional a través de l'art teràpia com a eina terapèutica i desplega tota una sèrie de treballs a través de les diferents emocions. Veureu l'amor, la il·lusió, la ràbia, la por, la tristesa, i l'objectiu, com hem dit, és la de sensibilitzar sobre la importància de la salut mental. L'exposició ha estat produïda per la unitat de trastorns de conducta alimentària que dirigeix la Glòria, però en coproducció amb diferents altres serveis de salut mental de l'IAS, com pot ser l'Hospital de Dia d'Adolescents, l'Hospital de Dia d'Adults, el Servei de Rehabilitació Comunitària i la unitat d'hospitalització especialitzada en discapacitat intel·lectual. Per tant, totes les peces que avui veureu aquí han estat creades per persones que estan acompanyades des d'aquest servei. I ara sí, m'agradaria donar la paraula a la Glòria perquè ens digui tot el que ens vol dir i ens expliqui exactament això de l'art teràpia. Merci, Laura. Bé, quasi has dit una part del que jo havia pensat. No, però primer de tot també agrair aquest moment perquè de fet és emocionant per partida doble, perquè és, com bé tu deies, formar part de la Fundació Graners apropa tot aquest món de sensibilitat cap als joves del territori que tenen certes vulnerabilitats o dificultats i sobretot la sensibilització a nivell comunitari per donar oportunitats i per fer que el tracte sigui equitatiu, sigui de qualitat i inclusiu. Llavors, per mi, per formar part de la Fundació, a mi m'ha portat un plus, la veritat, tot i que sempre vaig molt atrafegada. I per altra banda, també és cert, a la meva part més vinculada a la institució a la que treballo, a l'IAS, que
professionalment parlant, és allà on m'hi passo més hores de la nostra vida, acompanyant joves i acompanyant processos a vegades difícils, però que també és veritat que amb la il·lusió i amb l'esperança sempre de poder-los ajudar. Llavors, des de les dues parts, també és cert que és pretendre crear aquestes sinergies, no? Per afavorir aquestes trajectòries de vida i realment que la societat també pugui ser sensible, no? a tot el que es fa i una exposició com avui, no? de poder traspassar també els murs o les valles de l'hospital, sortir al carrer, sortir a la societat i veure doncs, que cal promocionar tot això. Dit això, jo diria que fa molts i molts anys, en el procés de treball, sempre hem incorporat o hem pensat que l'art i el procés de crear és un recurs terapèutic, és una eina que ens ajuda moltíssim per connectar amb les pròpies emocions, amb aquest procés d'autodescobriment d'un mateix, i que això complementa moltíssim els processos de tractament i terapèutics. Per tant, és una eina i un recurs molt potent i necessari. Per què? Doncs moltes vegades el patiment intern, que tots podem ser molt conscients del que és, perquè és universal el patiment, no és només d'uns pocs. I per tant, moltes vegades el patiment intern es fa difícil d'identificar i molt més de poder-lo expressar en paraules. Llavors, també és cert que l'acte de crear ja ens convoca, no? A fer mirar-nos cap a dintre i tota aquesta introspecció necessària i que avui jo crec que jo disfruto podent explicar el que puc, no? De les obres que han fet els artistes, no? Els artistes que són els pacients que han pogut fer possible aquesta exposició, no? Llavors, per mi és una eina imprescindible i indispensable. I també agrair molt, és com estar en família, perquè és veritat que va ser una iniciativa de fa uns 2 anys, és veritat que va ser una iniciativa que ens va sorgir a la Marta, art terapeuta de la unitat, com dient, i per què no fem? Però és veritat que s'hi van sumar tots els altres professionals, altres serveis de salut mental que des de fa anys també que practiquen i creuen en aquests recursos, no? Llavors és cert que vam liderar-ho, però que amb coproducció, i per això també agrair que hi sou aquí també presents, perquè penso que la sensibilització a nivell social és necessària i important per desestigmatitzar i per veure que és un recurs no només per curar, sinó que és universal també. Aquest binomi de salut i art és necessari i molt enriquidor. I sobretot jo diria que agraeixo molt també els que ho han fet possible, no? I que són els pacients, els usuaris, els que jo penso que a vegades no és tant el producte final el que surt, si és bonic o no, sinó per tot el recorregut el que un fa a l'hora de crear-ho, de pensar-ho, de crear-ho i després del resultat final, no? No sé si... Fa 2 anys és veritat que la primera edició de Diàlegs amb l'Art va ser sota el lema El paisatge interior, dibuixa o plasma el teu paisatge interior. Aquest any, que és l'exposició que tenim aquí, és l'art sentit i que jo penso que ens invita a poder veure com la persona humana pot arribar a plasmar el seu món interior i canalitzar i també expressar tots els malestars, i això ja de per si té un efecte curatiu i rehabilitador per mi. Sí, és així. Sí. Doncs moltes gràcies, Glòria, per les teves paraules, i tal com deies, el més important són les persones, no? Que han passat per aquests processos terapèutics,
amb la seva obra han permès que després això acabés esdevinguent una exposició i també que avui hagin volgut venir a explicar-ho. Per tant, doncs, ara els hi deixaria en pas perquè ens ho expliquin ells directament. Per tant, sí que demano que ens acompanyin la Lia Cáceres, la Sandra Martínez i també l'Anna Pi. Senta-te'n aquí, al costat de la Lia, Sandra. L'Anna Pi i la Marta Aguasca. Ara passo a presentar-les a cadascuna d'elles. En primer lloc tenim la Lia Cáceres, que és d'aquí Banyoles. Ella té 23 anys, ara està treballant, però jo sé, m'ha dit que està amb intenció de tornar a estudiar el curs que ve. I la Lia també té una faceta que ella és, recordeu que us he explicat, que estàvem impulsant el projecte més de mentoria social. Ella també és una persona mentora. Vol dir que ella està acompanyant a una jove, en aquest cas, de 16 anys, crec, 16 anys, en aquest procés de presa de decisions, d'autonomia i d'acompanyament setmanal, per la qual cosa li estem agraïts. Tenim la Sandra. Hola Sandra, què tal? Com estàs? Gràcies per ser aquí avui també. La Sandra ve de Girona, de Salt, també ella ja està estudiant ara, Lia, està estudiant per ser gerontòloga, una formació específica, i la Sandra també té una altra faceta que jo, Sandra, ho vull dir, que és que està participant amb l'IAS i amb la Fundació i també amb la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental en l'organització de la tercera jornada de Salut Mental i Discapacitat Intel·lectual. Ha participat en unes quantes reunions perquè la jornada va de coproducció de serveis i per tant també el fet de poder treballar conjuntament amb ella està sent super enriquidor i super important, fonamental diria jo. A continuació tenim l'Anna Pi, que és terapeuta ocupacional. En aquest cas l'Anna ha sigut la persona que ha acompanyat a la Sandra amb el seu procés d'art teràpia i en darrer lloc, però no menys important, la Marta Aguasca. Ella és psicòloga i és art terapeuta de l'UTCA, de la unitat que en primer lloc va impulsar el projecte. Doncs comencem per la Lia. Amb la Lia parlàvem l'altre dia del que ens agradaria dir, del que no ens agradaria dir, i jo en primer lloc el que sí que la pregunta que jo li feia era d'acord, però i el primer dia que diguéssim la Marta te diu va, sentem-nos en una taula i anem a fer art teràpia, això de l'art, què va ser, què vas pensar en aquell moment? Bueno, la veritat és que la primera vegada que em van dir de fer art teràpia, crec que no sóc l'única, les meves companyes també, el primer que penses és no ho sé fer, no sé dibuixar, no sé pintar, no en tinc ni idea. I bueno, el meu cas particular, jo crec que per mi l'art teràpia i el primer dia va ser un no ho sé fer i quan em vaig deixar anar, a poc te n'adones que no és el que vas a fer, no és el resultat final o com ha dit la Glòria, que quedi bonic o perfecte, sinó que te n'adones que t'has de deixar anar i l'art teràpia ara per mi representa el que tu sents. O sigui, no busques el perfeccionisme, tot i que almenys jo crec que totes les que estàvem allà ho anàvem a buscar, no ho sé fer i jo ho vull fer perfecte. I a vegades no tens ganes perquè si no ho fas perfecte doncs no ho fas i al final te n'adones que no és això, és transmetre, deixar-te anar, a vegades acabes i no saps ni el que has fet, a vegades ho acabes i justament saps com et sents gràcies al que has fet, vull dir, moltes vegades pensem que l'art ha de ser bellesa, a vegades sí, a vegades no, i jo crec que quan es tracta de salut no ha de ser bellesa, simplement és descobrir-te. I jo gràcies a la UTCA i gràcies a l'art teràpia amb la Marta, jo mateixa a casa tinc com el meu moment i el meu espai per dibuixar, pintar, escriure o el que sigui i això m'ajuda moltíssim al meu dia a dia. Clar, super, perquè i llavors és com el procés inicial i llavors el que tu com ara ho vas veient, però llavors arriba un moment en què et diuen no, és que farem una exposició i us ho van dient, ho anem preparant, però arriba aquell dia que arribes allà a l'exposició i veus la teva peça, les teves peces allà exposades. La primera exposició que vau fer va ser al Museu d'Art de Girona, diguéssim que vau apretar perquè esclar va ser allò al nivell del que es mereixia l'obra. Però llavors quin va ser el primer pensament? Dir, estic entrant aquí al Museu d'Art, aquí hi ha les peces, és un museu i exposa una cosa que jo he fet.
Doncs al principi, era, com que ho vam fer com a l'espai de la UTCA, al principi no ens ho prenia, jo no m'ho prenia tan en sèrio, no passa res, és el que fem cada dia, però sí que és veritat que un cop ho vas a veure exposat, sobretot, jo me'n recordo que estava nerviosa, perquè no per la gent, sinó perquè jo, la primera que vam fer, que és la que està allà, la primera vegada que la vaig veure jo vaig ser qui vaig pensar com no és suficient. En aquell moment encara estava en un moment que era jo ho havia de fer perfecte i per mi ara no és perfecte. Avui dia puc dir que m'encanta. I la segona, que està aquí, em va passar al revés. Vaig veure algunes de les meves companyes que potser portaven menys temps que pensaven que no era suficient, en canvi jo ho veia perfecte. Per mi era no, hem transmès el que volíem i ja està. I jo crec que et poses nerviós perquè pensarà la gent, perquè també és veritat això, que moltes vegades la gent va buscar bellesa. I això no és, sí, pot ser bellesa, però no és el que anem a representar o per el motiu que ho hem fet. És així de ben explicat. I llavors ja entrant ara directament, no? Vols explicar-nos una mica en la part que tu has participat, en les persones que avui estem aquí? Sí, la primera exposició, que és la que està a l'altre costat, era això, el nostre paisatge interior, i cada una de les noies havíem de fer el que sentíem en aquell moment, com el món interior de cada una, i al final ho vam posar cada una feia un vinil, un vidre, i al final els posàvem en comú, els vam posar una darrere de l'altra amb una llum a darrere, i era com el món, per mi era com el conjunt. Cada món, doncs, un món en conjunt. I després la segona era el taller de fotografia, i era per representar les pors que teníem cada una. Molt bé. Sí, tal com després explicarem, la primera està situada en l'altre espai d'entrar i la segona aquí a la dreta. Doncs res, moltes gràcies, Lia, per la teva explicació. Ara li passem la paraula a la Sandra. Hola, Sandra. En el teu cas ens agradarà molt que ens expliquis una mica això, no? Com va ser el procés, no? Tu l'altre dia em deies, és que l'Anna em va posar allà, em va donar tot d'eines i vaig començar, no? Com va ser aquest procés, com el vas viure tu? Bueno, la veritat és que el vaig viure bé perquè, va arribar un dia, clar, jo no sabia que m'agafés i em diria això, saps? Sí que és veritat que va vindre un dia i em va dir, hem fet una reunió, ens han dit això i hem pensat que ho fessis tu perquè sí que és veritat que també te veiem enfocada en aquest tema, saps? I que tens molta capacitat amb això. I jo no vaig sentir ni por ni vergonya ni res, en el moment va ser com una il·lusió i de primeres vaig dir, posa-li pues sí, saps? Va ser superguai i doncs em va portar tot el material, tot, inclús vam ficar alguna música de que en plan a mi em recordés en allò que jo tenia ràbia, perquè jo sí que era un moment que estava en un procés de molta ràbia i la veritat que fer allò em va ajudar molt perquè després vaig fer un altre quadre però per fer la tranquil·litat i doncs la veritat és que em va ajudar molt tant com per mi com per també ensenyar-li als meus companys de que poden fer aquest recurs, d'en plan no és necessari acudir a altres coses, poden fer aquesta cosa que només és pintar i es poden relaxar, és una eina que pot servir de molt. I doncs ho vaig fer i sí que és veritat que quan vam acabar, jo vaig dir, uau, encara ja m'ha quedat estava bé i tot, no? I és en plan, guai. I doncs sí que és veritat que quan es va exposar a l'hospital, jo ja vaig començar en plan, uau, soc famosa, saps? La sensació, no? Sí, jo no em moria ni de la vergonya ni res, jo en plan, soc famosa, saps? Inclús anàvem als bars i jo firmava hasta autògraf. Tu pots dir l'Anna. Soc l'artista. Anàvem a fer el toc i jo li deia, saps que a l'Hospital Santa Caterina tinc un quadre fet meu? I em deia, em pots firmar aquí la teva firma en una servilleta? I és en plan, de veritat, que t'ho pot dir l'Anna, està present.
li vaig firmar a un bar a una noia la meva firma conforme, perquè jo em sentia que era algo important en aquell moment, saps? I amb tota la il·lusió i tot, la veritat és que sí. Molt bé. I guai, sí, la veritat. I després d'anar al museu doncs, també vaig explicar una mica per què el vaig fer i tot. El Museu de l'Aigua, Sí. Perquè és l'altre lloc allà on també, a Salt. Sí, la veritat és que ho vaig explicar en els 3 llocs, o sigui, a l'hospital, en el Museu de l'Aigua i aquí. Sí, i la veritat és que em vaig enfocar perquè en aquell moment, jo estava amb el tema de la relació amb els meus pares, és un tema que és molt delicat i em crea molta ràbia i dona'm el sentiment aquest, que clar, inclús em va tocar la ràbia, saps? I vaig dir, perfecte, perquè em vaig poder buidar, vaig poder tancar aquests sentiments que em feien molt de mal a mi mateixa i sincerament a dia d'avui li dono les gràcies perquè allò em va ajudar moltíssim. Inclús vaig tancar en aquell moment l'episodi que pensava que mai podria haver tancat. Sí, o sigui que realment tu mires enrere i veus el canvi, no? Sí, la veritat és que sí. O sigui, jo penso que si en algun moment torno a tenir alguna de ràbia o alguna cosa, sé molt clar que només necessito tornar a fer allò i ja està, no necessito fer una altra vegada res més. O sigui, jo sé que agafar un quadre i fer aquestes coses en pintura sento que allò m'ajudaria moltíssim. És superinteressant, no?, com ho expliques, no? I el tema d'això. A mi també m'ha agradat, no?, que el tema del poema, no? Jo penso que també, si ens ho vols explicar una miqueta, no? Inclús el vaig fer enfocada en el tema també això de la meva família, o sigui, en plan, vaig fer un mixto, ¿sabes? En plan, una mescla en plan, barrejant, saps, entre la ràbia i els sentiments, o sigui, en plan, saps? I sí que és veritat que en un moment, quan l'Anna em va dir que era jo em vaig quedar en plan, i per què no és un altre company i sóc jo, saps? I o sigui, en aquell moment vaig valorar molt els treballadors i tot, perquè em van tenir molt present. I això, la veritat, que no a qualsevol centre ho tenen, i la veritat és que a dia d'avui jo em sento molt a gust on estic visquent, i la veritat és que no puc dir res més que moltes gràcies i que moltes gràcies per valorar-me i per estimar-me com ho feu. Moltes gràcies. Jo crec que tens la més feliç de la sala és el president de l'IES ara mateix, que jo crec que té allò els ulls humitejats. Bueno, la veritat és que a mi també em fos fet gràcia que vingui el Claudi, perquè la veritat és que és sí, no ha pogut venir avui, sí. Una mica és el meu amic, ja me l'he guanyat. Ja te l'has guanyat, ja el tens. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Sandra. Ara després tindrem oportunitat que ens ensenyis, no?, la teva obra i que puguem anar-ho compartint. Tenim al seu costat a l'Anna, que potser jo el que li preguntaria és, no?, la pregunta, no?, de dir com a professional, quan pots acompanyar així, què dius, no?, què te surt, no? Jo, francament, la Sandra ho fa molt bé, és molt fàcil, ho posa molt fàcil, donar aquest suport, no? I sento satisfacció per on hem arribat i tot el procés, no el resultat, sinó fer tot el procés, no? De com ella assumia la ràbia fa un temps i de com ho està fent ara. Llavors veus que els objectius s'han complert i pots sentir res més que satisfacció i molt contenta, la veritat. Sí. I ho ha dit tot ella, o sigui, no et donarà gaire capacitat, gaire espai de protagonisme. Molt bé, doncs sí que en l'últim lloc passem la paraula a la Marta, no? La Marta ens agradaria que ens expliqués una mica, no? Ells des de l'UTCA, no? Com va ser el primer moment que van conceptualitzar el projecte, doncs a partir de com, no? I també que ens expliqui una mica com hem de visitar l'exposició, no? Quines són les parts? Endavant, Marta, tu mateixa. Bueno, doncs, primer de tot, bona tarda i merci per estar aquí, merci per tan bona companyia també, i perquè és un plaer, no?, que aquesta obra quedi oberta a noves mirades i sobretot a noves mirades fora del que són els àmbits hospitalaris.
tal com ha dit la Glòria, no? Doncs això surt una mica, jo crec, perquè ens engresca tant tot aquest món que surt des de lo més nostre, no? En aquest sentit, i sí, la idea és commemorar el Dia de la Salut Mental, poder fer sensibilitzar, no? Sobre tota la població, sobre la problemàtica aquesta, i també que la gent vegi tot el que és l'acte creatiu i els processos artístics no només com una eina de prevenció, que és com sovint a vegades es veu tot el que és el món de l'art-teràpia i de les teràpies artístiques creatives, sinó també com una eina terapèutica i com una eina de rehabilitació, no? Que això a vegades sembla que s'hagi d'anar reivindicant també. I bueno, el primer any sí, ens posem el llistó molt alt, no? I anem al Museu d'Art. Aquell any va estar només exposada allà en el Museu d'Art. Aquest any ho hem volgut fer itinerant també. Jo crec que també ha sigut molt enriquidor, perquè a nivell de públic possiblement ens ha pogut arribar a molta més gent, no? Crec que en aquest sentit ha estat molt bé i també ha donat peu a el que hem fet avui, no? Per exemple, que crec que en el fons és la finalitat del treball que nosaltres fem, no? La riquesa ha de ser per l'usuari, perquè també es pugui veure des d'una altra mirada i des d'un altre lloc, no? Que no sigui tant a l'àmbit... És el valor del testimoni, no? Per les persones que no estan a prop, té un valor molt gran. És això, i després també perquè agrair sobretot a les artistes, perquè cada obra és un fragment sensible propi que elles posen aquí perquè els altres el gaudim, no? Llavors això també és molt important. També dir-vos que almenys des de la nostra unitat, les obres que es fan per ser exposades, el pacient sempre ho sap des de bon principi. Sap que no és una obra, no és una producció més de les que fem a la unitat, sinó que és una cosa per ser vista per altres mirades. Llavors ells saben fins on volen dir, fins on volen explicar de lo propi, no? Que això també a vegades és important, no? Poder fer aquesta diferenciació, una cosa que jo sé que és per ser vista per altres, com la vull fer, una cosa que jo sé que és de l'àmbit intern, fins on vull mostrar, no? La primera exposició, que és la que veieu a l'entrada, tenia moltes més peces, però malauradament no hi cabien, algunes no sabríem ni com posar-les. Ara miro aquí la Ingrid, perquè n'hi havia una de meravellosa que la veritat al Museu d'Art quedava fantàstic amb la paret de pedra, però aquí no l'haguéssim pogut col·locar tècnicament. Haurem de fer més grossa la fundació. De ninguna manera. I llavors ens hem portat 3 peces, 2 que són les de la UTCA, una que és de la UEDI, també que és la dels guerrers, que és molt interessant. Jo, si voleu, us explico una mica aquelles 2 primeres. Si cas l'Anna després que ens expliqui la dels guerrers. No? Bueno, allò surt de... La pregunta és aquesta, quin és el teu paisatge interior, no? I en sessió el que intento fer és que la gent doncs, miri cap a dintre i vagi a buscar aquesta mirada, no? Que tots sabem de lo propi però que a vegades ens costa tant entrar-hi. I, per exemple, preguntes que havíem fet o que havíem proposat, algo tan fàcil de quin color, quins colors hi ha, quins elements predominen. És com que vas buscant, no? Vas obrint camí, poses a sessió elements diferents i, per exemple, a la unitat tenim 2 grups, un de 12 a 17 anys i un de 18 a 25. Per això veieu que a la UTCA sempre hi ha 2 obres, perquè de fet funcionem com si fóssim 2 unitats separades. Amb els més petits vam fer les capses aquelles, cada una representa un paisatge interior. Per fer-ho ens vam inspirar amb la Catedral Celeste, que és una obra de la Louise Nevelson. No sé si us en recordeu, fa uns anys l'Ada Colau va fer una rèplica per fer els pessebres de Barcelona, que va ser molt polèmic. Doncs a mi em va inspirar molt. I a l'hora de fer l'obra vam pensar que era una manera senzilla de que cadascú pogués exposar lo propi, però que lo col·lectiu donés lloc a una altra obra, no? I una mica la mateixa idea la van fer el grup dels grans, que és on hi havia la Lia, que es diu Mons Paral·lels, l'obra de la Lia.
abans de fer aquestes obres ens en vam anar a voltar una mica per Girona i vam anar a veure l'Inundart, allò buscant inspiracions, no? Llavors elles, el dia que van anar, hi havia com una obra feta amb unes transparències i els hi va quedar molt aquesta imatge de les transparències. Vam dir, bueno, anem a fer alguna cosa des de les transparències, però clar, algú que s'aguanti, algú que puguem portar, no? Després tot això s'ha d'entrar aquí. Llavors, com cada una va poder, com diu la Lia, no? Plasmar el seu paisatge interior, però també com el conjunt de les quatre crea un nou paisatge, no? Un paisatge de grup, un paisatge comú. I després d'aquest any sí que vam dir, perquè això sempre ho anem construint colze a colze totes les unitats, i és l'Anna, i és l'Ingrid, gent que avui no ha pogut venir però que van estar ahir aquí muntant, del servei preparant, de rehabilitació. després en parlarem. Sí. Exacte. Aleshores vam dir, bueno, doncs anem a endinsar-nos una mica en el món de les emocions, cada unitat va com triar una emoció, nosaltres des del moment zero sempre impliquem els pacients, no? Llavors, per exemple, vam fer una roda, cada pacient deia una emoció. Després, sobretot amb els petits, la buscàvem al diccionari, que això ja va ser, el de buscar amb un diccionari analògic ens va dur un parell de sessions, ho van trobar molt complicat això. Però bueno, trobareu aquí que cada una de les emocions té la definició, perquè la definició també ens ajuda. Va ser com anar desgranant. Nosaltres vam triar la por, perquè casualment tant els més petits com els més grans som la unitat de la por. I van triar la por i com cap altra unitat havia dit la por, doncs vam tenir la llibertat de poder-la treballar, però va ser això, va ser anar-ho desgranant. Anem a buscar primer la definició, anem a fer una llista de pors. D'aquesta llista de pors anem a compartir-la amb un company, per exemple. D'això que he compartit amb el company, quina és aquella por més que em diu alguna cosa, no? Que destaca més en mi, no? I van sortir, per exemple, ja veig des d'aquí la por a no ser feliç, la por als meus pensaments, la por a no ser mare, o sigui, van sortir moltes, bueno, clar, cadascú el propi, no? Llavors, com això primer nosaltres ho vam treballar amb plastilina, per exemple, en aquest cas, perquè era una manera molt senzilla que ells poguessin d'una forma algo tan abstracta, és complexa. Bueno, la plastilina sempre, no? És algo que ajuda. I després com ho vam portar amb aquesta obra, que aquí sí que ens vam inspirar amb la Francesca Llopis, que és una altra artista que a mi m'agrada molt, i una obra que té que és la constel·lació dels meus amors. Llavors l'obra nostra d'aquest any està feta en base a això. La de les fotografies que hi va participar la Lia la van fer la persona que en aquell moment portava el taller de fotografia, i aquí jo ja tampoc sé massa com, no puc explicar massa la història, segurament la sap més la Lia. Per tant ha sigut un treball molt bonic, no? Aquest anar desgranant, anar generant l'obra i poder-la portar avui aquí també perquè tothom la vegi. També us volia comentar que a banda de lo que és la definició, trobareu, com deia la Sandra, que cada unitat ha fet un poema més extens, menys. Nosaltres hem fet un haiku, que són aquests poemes japonesos tan breus. Doncs cada una, a part de l'obra més plàstica, ha elaborat també això. I també trobareu que hi ha un codi QR, que si us acosteu amb el mòbil podeu escoltar una cançó, una peça musical que cada grupet ha triat com l'aparell era significatiu, no? D'aquesta emoció. Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs ja anem acabant, després d'aquesta explicació. Gràcies, Marta. Algú de vosaltres anava enfilant-vos i ha arribat el moment de parlar i fer una menció especial, encara que avui no puguin ser aquí, del grup de persones que s'autonomenen, el nom m'encanta, Superart. Superart és un grup de persones de la unitat de servei de rehabilitació comunitari de l'IAS, que treballen conjuntament amb la xarxa de museus de les comarques de Girona i el Museu d'Art, i llavors el que fan són visites guiades, exposicions també del Museu d'Art, però en concret també la que primera vau fer, i aquesta tal com està exposada també faran ells una visita guiada
I ahir van estar aquí un parell o 3 d'hores perquè cada exposició és diferent. Nosaltres hem triat algunes peces de la primera exposició que vau preparar i per tant havien de treballar-ho, i especialment doncs, ens fa il·lusió que el proper dia 30, i se l'estaven preparant perquè el proper dia 30 ens venen a visitar 30 estudiants del cicle mitjà de grau de dependència de l'Institut Pla de l'Estany, d'aquí Banyoles, i llavors el que els hi farem és això, una mica de presentació de la Fundació, els hi passarem, sí que us veuran, el vídeo de la xerrada d'avui, no? També el vídeo que Superart com a grup tenen per explicar com ells treballen i quina és la feina que ells fan, i després farem 2 grups i els hi faran amb 2 grups a la visita guiada a tota l'exposició. Sabeu que ells s'han preparat, no? A cada una de les peces l'explicació i després un taller, o sigui que realment veieu que quanta feina, no? Quantes energies, no? Quanta gent involucrada, però el que és interessant és que això ho posem tot en fila, no? I que es vagin acumulant impactes, que anem sumant-hi gent que ho vagi vinguent a veure, no? Gent que a vegada faci un clic i digui jo vaig anar a veure una vegada una cosa i li expliqui a algú altre, no? I això vagi fent el que tots estem d'acord que hem de fer, que és anar explicant més la realitat de tots i que tots al final ens sentim més inclosos. Ja per acabar, gràcies a tots, a vosaltres en primer lloc, perquè tampoc és fàcil, no?, de venir a explicar. La Marta deia és difícil, no?, d'acceptar la teva obra, no?, que és una part molt íntima de tu, serà exposada, però encara és més difícil que això que hàgiu volgut ser avui aquí. Jo us ho agraeixo molt especialment a tots els professionals de l'IES involucrats, i només dir-vos 2 coses. Una, que l'exposició es podrà veure fins al 9 de maig, per tant, digueu, veniu. Nosaltres tenim diferents grups d'estudiants, a part del que vindrà el dia 30 abans, que ens estan ja confirmant també la seva visita. I res més, una falca us vull fer de difusió, i estem engegant una campanya per tenir més mentors com la Lia. Per tant, si coneixeu joves de 18 a 29 anys que siguin del Pla de l'Estany i que els hi pugui agradar o atraure la idea d'acompanyar un altre jove també d'aquí al territori, feu-nos-els a venir cap aquí, que la Lia els explicarà tot el xulo que és, i també els explicarà en un vídeo que farem un dia d'aquests. O sigui que res més, moltes gràcies per haver vingut. Ara recollirem una mica també les cadires perquè sigui més fàcil de visitar i us convidem una mica de piscolabis aquí fora. Gràcies.